Del 23 al 29 de setembre se celebra la Setmana Europea de la Mobilitat, que enguany arriba amb el lema Airenet, fes el pas. Badalona no s'ha quedat enrere i des de la taula de la mobilitat s'han programat de forma paral·lela als actes de l'Ajuntament tot un seguit d'activitats que combinen divulgació i reivindicació. Un dels aspectes que reivindiquen és la celebració del Consell de Mobilitat i denuncien que des del govern fa mesos que no s'ha convocat. L'Ajuntament no està complint la seva obligació, que és de convocar mensualment al Consell de la Mobilitat, i no se li està donant participació en les decisions que són d'obligat compliment, ja que existeix des de fa molt de temps al Consell de la Mobilitat i diu les seves normes que cada vegada que l'Ajuntament prengui una decisió relacionada a la mobilitat ha de ser consultada prèviament, doncs l'Ajuntament de forma unilateral s'ha desmarcat del Consell de la Mobilitat i ha convocat les seves activitats de la Setmana de la Mobilitat. I des de la taula de la mobilitat també estem preparant activitats alternatives a la que munta l'Ajuntament. Una de les primeres accions de la taula de la mobilitat s'ha portat a terme aquest dilluns. Ha estat una acció al carrer amb l'objectiu de protegir tant el pas de vianants així com de la bicicleta. El que estem reivindicant és la mobilitat a Badalona, a bicicleta i caminant, ja que representa un 70% de la mobilitat interna aquí a Badalona i es fa una ciutat més agradable, segura, i estem protegint una mica el tema del vianant, la bicicleta. Entre les reivindicacions destaquen l'accessibilitat del tanatori, la retirada dels senyals de prohibició de la bicicleta a diverses zones de la ciutat i l'obertura de diàleg amb entitats i associacions, així com acabar el pla de la mobilitat urbana, encara en fase de propostes. En aquest sentit, des de la taula han demanat la paraula al ple perquè tractin les grans prioritats de mobilitat de la ciutat. Fer accessible el tanatori des de la terminal d'autobusos i fer aquestes vies que tinguin qualitat, voreres a banda i banda per garantir la seguretat i l'accés dels vianants als serveis del tanatori de Can Ruti. Per al passeig marítim van col·locar cartells dient que allà està prohibit circular en bicicleta. Primer hem de decidir entre tots si es pot circular, en quines condicions, però no ha de ser únic i exclusivament l'Ajuntament i de forma unilateral qui prengui aquestes decisions. Tenim altres reivindicacions de demandes del PDI 2012-2020 que han caigut. Havia actuacions com el perllongament de la línia 1 del metro des de Font de Santa Coloma fins al centre de Badalona. També ha caigut l'actuació de portar la T4, que és el tramvia que acaba en l'estació de tren de Sant Adrià, que vingui fins al centre de Badalona. També ha caigut d'una via alternativa al metro, que podia ser un metro lleuger, que connectés al centre de Badalona amb tota la zona sociosanitària de Can Ruti. També ha caigut, o sigui que moltes de les actuacions que estaven previstes en el PDI anterior han desaparegut del nou PDI. Llavors cal una lluita tant de la ciutadania, de les entitats com de l'administració per recuperar totes aquelles actuacions, per millorar el transport públic, les infraestructures que han desaparegut dels nous projectes. Aquest dilluns s'ha portat a terme també l'anomenada cursa del transport. L'objectiu és comparar i conèixer quins són els costos econòmics, ambientals i en temps d'un desplaçament urbà entre els diferents modes de transport. La cursa de transport d'aquí de Badalona que hem fet, que és la primera sobre de mobilitat, el que tractava era de comparar costos i comparar temps, a veure quin transport era el més eficient, el més ràpid. A l'hora d'arribar a aquest punt comú, que és la plaça Trafalgar de Llefià, han sortit una ruta des de Montigalà, al centre comercial de Montigalà, que ha sigut el primer a arribar a la bicicleta, que només ha trigat 9 minuts, amb els 2,6 quilòmetres més o menys que hi ha de trajecte, i després el primer que ha arribat des de la plaça La Vila, amb 3,7 quilòmetres, ha sigut el metro, amb 21 minuts. O sigui, ens demostra que el transport públic és molt més ràpid i és molt més barat que el cotxe, perquè el cotxe a plaça de la Vila encara no ha arribat. Em sembla que ha passat per aquí, però també s'ha de calcular el temps d'aparcar. Durant la setmana s'aniran difonent diverses dades en forma de píndola de mobilitat a través de les xarxes socials.